Vicepresidenta del Consell, té vostè la paraula. Gràcies, senyor president. Paciència en tenim molta. Se demostra en sessions com esta la paciència que tenim. Prelles, per favor. Fer esperança i caritat, també. Mire, els fets són contundents. Els fets són contundents. Este és el govern més estable de la història de l'autogovern valencià. I això... Anem a veure, no sé, que se riuen vostès. Este és el govern més estable de la història de l'autogovern valencià. Suposo que el més inestable va ser aquell que el president de la Generalitat, el senyor Camps, va durar 20 dies al front de la presidència de la Generalitat. I se són dades. Això és aixina. I això és incontrovertible. Vostès venen així a fer un discurs, no sé molt bé, si perquè tenen mala consciència, perquè, clar, vostès el que estan avalant és això. Això és el que vostès estan avalant. Veuen això que està en roig? No és per el signe polític. És perquè estem a la cua en inversions en els pressupostos generals de l'Estat que vostès estan recolzant. Vostès estan fent la política antivalenciana del Partit Popular i fent seguidisme. Jo no sé si vostès venen així a netejar consciències amb els diners i diretes. Miren, el govern és estable. Ens duguem bé. Hasta vegades ens estimem. Això a vostès els molesta? Pues igual sí, però és el que hi ha. I els fets són els fets, els més estables de la història. Vostès fent seguidismes d'uns enemics dels ciutadans i ciutadanes i uns enemics de les polítiques públiques, socials i de les inversions pels valencians. Moltes gràcies.